O sigui, la primera experiència que jo tenia a nivell internacional i molt gratificant el fet de tenir companys de classe que són de qualsevol país del món i haver de parlar d'anglès i estudiar en anglès i fer exàmens en anglès i òbviament haver de viure fora a l'estranger i tot, això és una experiència brutal i un toc d'atenció de dir, hòstia, t'has d'espavilar. Perquè allà la gent va molt més espavilar, potser el sistema educatiu d'altres països és molt més autodidacta o ja la gent va molt més avançada. Tu arribes allà a la universitat i hi ha gent que ha fet pràctiques durant 3 o 4 anys seguits i tal, i tu estàs allà, ostres, jo acabo de sortir de batxillerat de Reus i hi ha 1000 coses que no sé i m'he d'enterar ràpid, si no em quedo enrere. El xinès l'he estudiat des de petit i m'havia tingut l'oportunitat de parlar amb algú de Xina de veritat. I jo vaig a classe i m'encantava sentar-me al costat de xinesos, perquè no d'esto, i hòstia, doncs els molestava, els parlava en xino, els feia gràcia, no sé què. I de fet un estiu, gràcies a això, vaig fer una amiga, em va ajudar amb els exàmens, la vaig invitar un cap de setmana a casa i em va aconseguir unes pràctiques a Hong Kong i vam estar tot un estiu junts a Hong Kong i treballant. Així que experiències d'aquestes que neixen del no-res i no, molt bé. El fundador no sóc jo sóc de l'equip fundador. El fundador és un home que es diu Alexis Baguellet, que és francès, i ell va ser qui va tenir la idea, qui va començar a desenvolupar el projecte, va aprendre programació i ho va fer ell mateix. I jo em vaig unir, em vaig entrar en aquest projecte quan era ell i una altra persona i em vaig unir des del principi i els vaig fer entendre que a través de TikTok o de qualsevol xarxa social es pot aconseguir un efecte boom d'aconseguir que es faci viral l'aplicació en un país en un parell de setmanes i així va ser. Així que em vaig unir, vam començar a provar estratègies tal i qual i fins al gener no vam donar amb l'estratègia exacta i doncs a partir del gener ja estem amb l'estratègia muntada i anant a cada país del món a expandir l'aplicació. I estaven en un procés tan inicial que no havíem fet cap màrqueting ni res. Vull dir, quan jo vaig unir-me, l'aplicació estava fent les seves primeres proves, les demos i tal. Per tant, encara no estava com a tal publicitada al món. I jo també soc molt conscient que no hagués deixat la meva feina a l'oficina si no hagués tingut un plan B. Vull dir, al final, jo he estat cada estiu treballant a banca, el que sigui, anar fent pràctiques, anar fent entrevistes i... O sigui, el curiós d'Anglaterra és que el 90% del temps te'l passes tu fent entrevistes i buscant-te feina i el 10% el dediques a estudiar. Evidentment, potser hi ha un altre 50% allà amagat de vida social, però o sigui, dediques molt més temps a construir la teva vida professional que el fet de seguir els teus estudis. Allà tens 10 hores de classe a la setmana, perquè vegis que tampoc que se centra molt més en preparar-te per un futur que no a memoritzar. I bueno, va ser això, vaig començar ja les meves pràctiques a l'acabar la carrera, podia seguir ja, però vaig estar un parell de mesos que vaig estar amb Be-Real i vaig estar amb Deutsche Bank alhora. Dormia 1 hora al dia durant 2 setmanes, estava jo enfonsat, veia que no tirava i al final vaig dir, bueno, ja està. Vaig acabar les pràctiques, em van oferir si volia seguir, vaig dir que no perquè ja tenia Be-Real i apostar-ho tot amb Be-Real. Però o sigui, som molt conscient que no he arribat a tenir aquest plan B i seguiria a banca ara o potser estudiar una altra cosa, però no sóc un boig tampoc. Molt bé, a mi m'encanta viatjar. Vull dir, ja pensa que porto des dels 17 anys vivint a fora de casa, tornava per Nadal, Setmana Santa i estiu, els estius estava sempre fora també treballant, així que tornava poquet i viatjar és la meva passió, m'encanta anar a un país nou, descobrir la seva cultura, descobrir també ara en tema Be-Real per què l'aplicació no funciona allí o per què funciona, què s'ha d'adaptar, entendre potser jo que sé, que és gent molt introvertida, per tant l'aplicació no dediques per als teus millors amics, és per fer amics, saps? O sigui, entendre molt bé cada cultura i intentar adaptar el producte allà on anem. I evidentment viatjar m'encanta, conèixer gent nova, viure noves experiències. I fer-ho sol m'agrada molt també, perquè és la teva bola. A veure, un viatge amb Be-Real és m'ho munto tot jo. O sigui, jo decideixo on vaig i dic, vinga, vaig en aquest país. A vegades envio algun amic meu perquè vagi abans i controli una miqueta, a vegades no. Em planto allà, no conec a ningú i descarrego TikTok. O sigui, bueno, agafo intento entrar com a l'algoritme del país i un cop allà veig què es porta i no es porta i no sé què i doncs enviar missatges a molta gent, intentar anar construint, anar entenent la cultura seva, de la seva forma de fer-se viral, la seva forma de fer vídeos i adaptar la nostra estratègia a lo que és allà, parlant amb gent, contactant a tothom qui em pugui ajudar, parlant amb el recepcionista, amb el taxista, amb tothom. I així vas construint una idea del teu país i llavors un cop ho entens és molt més fàcil penetrar-hi. Com vaig expandir a Espanya, jo volia que tothom a Espanya tingués amics a l'aplicació i tal, aleshores jo vinc a acceptar tothom. Clar, em trobo en un moment que jo tinc 2.000 amics a Be-Real, que és una barbaritat i és justament el contrari del que estem intentant. Idealment a Be-Real hauries de tenir 10, 15, 20, 50 amics, màxim. I clar, jo em trobo en un moment, hòstia, que no puc veure els Be-Reals als meus amics perquè tinc 1.000 persones que me són igual. I ara estic cada dia fent un detox, me sento 10 minutets i elimino a 20 persones 30 i així a poc vaig depurant. Bueno, hi ha de tot, o sigui, amb uns amics jo també jugava molt al principi tens 2 minuts per fer la foto més random. Un amic meu es fica una disfressa de gamba i se'n va al lavabo i es fa la foto, o agafa un sac de dormir i se'n va al carrer com si estigués dormint al carrer, saps? Vull dir, al final com 1.000 coses d'aquestes, però també 1.000 Be-Reals al lavabo, a la dutxa,
no sé, o sigui, de tot el que puguis imaginar ens hem trobat, i fins i tot gent que ha penjat una foto que pensava que no es veuria alguna cosa i s'hi veu i ens envia un mail dient tu heu d'eliminar això, i així que bueno, o sigui, hi ha de tot. A veure, evidentment jo crec que arribarà un punt en què tinguem un algoritme suficient com per detectar qualsevol contingut inapropiat, però, bueno, també al final és pels teus amics i tu has de ser conscient d'això, saps? Vull dir, igual que no vols que la teva mare o ton pare vegi qualsevol cosa, tampoc veuràs els teus millors amics. Així que, bueno, cadascú també fa el seu propi ús. Allí estem, però el que sí que he de dir és que a la meva àvia li encanta Be Real, conec un munt d'àvies que els encanta Be Real, al final també, i molts pares que ho utilitzen amb els seus fills, i, jolín, al final li estàs donant al teu pare una eina perquè vegi el que fas cada dia, o perquè estigui en contacte tu un cop al dia, i sí que Instagram pengem que ens estem passant molt bé a la discoteca, però el que fem a les 4 de la tarda potser no ho pengem. I crec que és una eina molt xula també per a les famílies, per estar connectades. I la meva família justament tenim cosins, avis, nets, pares, mares, i tenim tots, i és la idea perfecta per estar tota la família en contacte, així que sí. I veig també que la meva àvia ho utilitza amb les seves amigues i tal, o sigui que és brutal, i mola molt. Perquè Be Real tu també hi entres quan tens la notificació. Be Real està fet perquè tu no hi passis tot el dia sencer. O sigui, nosaltres en som conscients que no volem que l'usuari estigui tot el dia enganxat a Be Real. Per això és una notificació, tothom penja, i si ho penges tard, la penalització és que ningú entrarà a l'aplicació perquè ho estàs fent tard i no estàs sent real. Per tant, no és una app que tu entris a les 5 de la tarda a veure el que fa la gent. I també la notificació també mola molt perquè és una app que et recordem cada dia que l'has d'utilitzar. Notificació, l'utilitzes, el que t'ha penjat tothom i ja està, fins al dia següent. No, la nostra intenció no és que et passis més de 15 minuts al dia utilitzant Be Real, per tant no té cap sentit jo tenir-ho allà, que són aplicacions que t'avorreixes i entres o que sigui. Jo crec que un complement, vull dir, al final Instagram compleix amb una ànsia de la gent de menjar contingut i d'estar connectat 24/7 i de veure coses de la vida de la gent, que és la part bonica de la seva vida. Aleshores, com que no sabem nosaltres que no arribarà a cap punt en el que podrem substituir algun d'aquests perquè no és la nostra intenció. Nosaltres volem una aplicació en què tu tinguis l'oportunitat de ser real amb els teus amics. I això no ho és Be Real a Instagram. Per tant, estem omplint un forat que no hi és, però en cap moment ens volem menjar els altres, perquè si no hi hagués potser la toxicitat d'Instagram, nosaltres no existiríem. Brutal, al final també has de ser conscient que quan hi ha un boom mediàtic passen tantes coses que ja no et sorprèn això, saps què vull dir? També, com per exemple, història graciosa, la Paris Hilton li va enviar un missatge a l'Alexis dient que li encantava la seva aplicació, no sé què, que es volia col·laborar. Ell la va deixar en visto perquè va dir no m'interessa, si estic contra gent com tu. Per tant, evidentment sí que fa il·lusió, però no crec que sigui un moment d'eufòria, perquè, hòstia, ser número 1 d'Espanya ja és un moment d'eufòria. Hi ha tants moments d'eufòria i és com uns mesos que es concentren tants moments d'aquests que són coses que flipes, doncs que potser no és una cosa tan al·lucinant, evidentment sí que mola i sí que tens una forma per demostrar a la gent del teu voltant que, hòstia, que estàs fent alguna cosa bé, saps? Però a nivell personal no crec que sigui tan eufòria despertar-te i cridar, saps? Però sí que evidentment és l'hòstia veure que una captura de pantalla de l'Elon Musk està allà a Be Real, saps? I que ell és conscient que existeix. Jo crec que el David de 10 anys s'ho hagués imaginat més que el David de 18 o de 19, perquè va ser entrar a la universitat i em vaig com intoxicar d'alguna forma d'aquesta ambició de treballar en banca, i un que ho vol fer tothom, tu també ho vols fer, i jo sempre soc una persona molt creativa, molt, no sé, anava molt a la meva bola, molt inquiet, hiperactiu i tal, per tant, crec que ha sigut la universitat que em vaig encarrilar d'una forma que jo no pensava si això era la meva passió o no, i, joder, de moment em trobo en un banc que, hòstia, hi ha gent que és la seva passió i que serà el millor, i jo no podré ser mai el millor perquè no és la meva passió. Per tant, no crec que m'ho hagués imaginat potser que estaria en una aplicació tal i qual, però sí que hagués tingut més sentit, jo crec, que en el meu camí natural acabar en Be Real que no a banca. I al final també has de pensar que t'ho demani una persona, t'hauran demanat 200. I a sobre jo també que porto el TikTok, l'Instagram i tal, i al final soc una miqueta la cara de l'empresa, doncs el meu Instagram està ple de gent dient he tingut una idea, per què no fiques vídeos? I jo és en plan, joder, m'ho han dit 3.000 persones, saps? Però sí, però al final també és una aplicació que està creixent molt ràpid, que veritablement portem menys d'un any allò intentant créixer-la, per tant sí que vindran coses i vindran endavant i aniran sortint cosetes, però tot al seu temps. Al final el cara visible és xarxes socials, per tant suposo que sí. A nivell d'entrevistes, ens contacta el New York Times i no li donem cap entrevista, però també vaig dir, rotllo, potser no ho intentem adequar una miqueta més com a història personal per camuflar una miqueta més, però intentem també tenir una estratègia de no parlem amb notícies, amb diaris, no sé què, perquè volem tenir tot al màxim com amagat possible i que de sobte peti, saps? Però si surts des del principi a cara a tothom, hòstia, la gent et pot copiar d'enseguida, en canvi si ho aconsegueixes tot en secret i de sobte petes, ja ningú et pot copiar perquè vas molt més avançat que tothom. Per tant, jo crec que sí, que sóc la cara més visible de Be Real, però si busques una miqueta més, veuran més gent de l'equip. Només que et fiquis a LinkedIn, suposo, i veuràs que tothom qui treballa. És fàcil, molt primigènia, però moltíssim. Encara estem acabant coses, de fet, de dintre de l'aplicació i queden moltes coses per fer i hi ha 1000 coses que, òbviament, no puc dir, però que ja estem amb demos provant-les i tal, i queda molt per venir. I Espanya va petar al gener, però
encara queden 1000 països per petar i ho estem petant a poc a tot arreu i li queda moltíssima trajectòria. Si això només és el principi, també hi havia la por de dir, hòstia, potser la gent es cansa, però és que anirem traient coses i ningú es cansarà. Espero. Sí, espero també que arribi un moment en què siguem tots grans i tinguem tota la nostra vida documentada a Virreal, això seria l'hòstia, i ensenyar als teus nets les fotos dels teus Virreals de 2020, 2022, 2022, o sigui, crec que sí que estarà guai ara, hem d'aguantar, si tu no ho tindràs, els teus amics no ho tenen, per tant, pot ser i contemplar l'opció que en un moment s'acabi el xollo, igual que s'ha acabat amb Snapchat a Espanya, com per exemple, però Snapchat als Estats Units funciona i a Espanya no, per tant sempre hi ha lloc per una aplicació de petar en algun lloc o altre. O sigui, les expectatives, almenys a curt termini, són boníssimes.